Comencem la nostra tertúlia ciutadana. Avui parlem de comprar fresc, perquè sembla que cada cop són més persones que compren producte fresc en el supermercat. I això, molt sovint, aquest efecte són aquelles botigues de barri que tenen aquest producte fresc, que s'han especialitzat en això i que deixen d'existir, en molts casos, perquè pràcticament ho comprem tot al supermercat. Això és el que diu alguns dels estudis que han fet i que s'han publicat aquests dies. Avui en parlem d'això, ens acompanyen Miquel Carreras, la Marina Román i la Pepi Labrador, que suposo que tots i totes compreu producte fresc, no? Òbviament. Sí. Ara m'explicareu si sou dels que compreu, diguem, en el mateix súper o no, o sou dels que aneu al mercat a comprar-ho. Ja sé que la Marina compra tot, o no sé si compra tot, però compres productes frescos al supermercat. Sí. Perquè t'ho fiques en el bolso, que ho sé, a la bossa de mà. Hem sortit al carrer a preguntar a la gent de Badalona exactament què compra de producte fresc i on ho compra, i ens han dit això. Doncs ara sempre a carniceria, peixateria, de gent que ho coneixes. Suelo irme a sitios específicos, la carniceria, a lo que es la pescadería y también la frutería. Me da como flojera ir de un sitio a otro, comprar la carne aquí, comprar el pescado allá. Sí, en el supermercado lo tengo todo cerca. A vegades sí que és cert que tinc el record de que els meus pares anaven els dissabtes al matí a la plaça, aquesta típica frase, però no, nosaltres som de supermercat. Porque para mí lo mejor que hay es el mercado. Yo soy de las antiguas. Yo lo que prefiero es acercarme y que una persona que sepa del producto me hable desde ahí y que, bueno, que me recomiende lo que realmente está fresco, lo que puede servirme y algo que sea bueno realmente. Usted me facilitat amb la dependenta, més maca, més confiança. Comoditat de no tindre que anar a tres puestos, agafen internet, ho foten per internet, l'envien a casa i s'ha acabat. Al final la gente tiende, por tema a lo mejor de tiempo o así, pues optimiza y va a un único sitio y lo tiene todo ahí. La part fresca la menja a la casa dels pares. Però jo quan vaig a casa del meu pare amb un carac o ells em compren la carn o el peix, no té res a veure. No, al supermercat suposo que també hi haurà qualitats i coses bones. El que passa que està envasat i tot això a mi em refuix. Creo que más o menos la calidad, precio y todo eso creo que es bastante parecido. Moltes vegades el nivell adquisitiu que realment qui es pot permetre moltes vegades són els pares i no nosaltres, perquè no ens guanyem la vida igual de bé que se l'han pogut guanyar ells, perquè la vida està més cara per nosaltres. Ens hem tornat una mica més egoistes i preferim gastar els diners en altra cosa que no en menys. No sé si esteu d'acord en que això té molt a veure amb el preu, que és més barat i potser per això la gent potser compra més al súper. Pepi. Hay muchos factores. Uno, sobre todo, es el tiempo. Que, la comodidad. Claro, el tiempo y la comodidad. El que la gente joven cocina, creo que menos. Sí. Con comidas más preparadas, ya llamando más y pidiendo comida. Y entonces pues compra menos. Y por comodidad y todo ese tipo de cosas va más al supermercado, pero yo desde luego... Tant, les verdures, la fruita, la sí, carn, sí, el peix, sí, tot sí. Això ho compren al supermercat. Sí, y envasado y congelado y a veces que cada uno que haga lo que crea conveniente, ¿no? Pero bueno, de tomar una zanahoria a trozos congelada a cortarla a tres, no sé, no varía tanto, digo yo, ¿eh? No, y bueno, yo he estado trabajando mucho tiempo, muchas horas, y he procurado, pues, no sé, comer siempre pues productos frescos y bueno, hay que dedicar un poco más de tiempo, pero se puede conseguir. El producte fresc de supermercat té per què, o sigui, ha de ser pitjor que el que compreu en una botiga o no té per què? No, no té per què. No té per què. El que passa que jo ja tinc uns anys, quan van començar a sortir els supermercats grossos, jo ho vaig dir, és l'enterro del comerç petit. Ja ha passat, ha passat. Ha passat. I llavors, una de les coses, també ha sortit aquí, la comoditat, plego de treballar, primer que pleguen més tard, arribo amb el cotxe, ho carrego tot, ja està. Els supermercats, així grans, també ara ja tenen les vitrines, o sigui, ja tenen la carn fresca, tenen el peix fresc, ja no és que ho hagis de comprar tot envasat, no? Jo estic bastant en contra i també hi compro, però procuro anar bastant al comerç petit. I estic bastant en contra perquè el comerç petit se l'està carregant i està guanyant molt menys. O sigui, a vegades parlem de preus, el petit ha baixat bastant el preu. Si avui en dia hi ha preu barat... No, perquè el petit no pot
no té el mateix marge per baixar. Perquè són negocis familiars, no és el mateix una gran cadena que pot baixar molt més, perquè segurament pot negociar millor amb el qui fa la matèria prima. Negociar a partir d'un verb fi, diguem-ne. És tan fàcil, jo t'ho poso a la perruqueria, jo tinc un saló, jo com compro, igualment compro 100 pots de laca, per dir un número. Però clar, un supermercat, i això em vaig tindre un problema amb una laca, el venien a meitat de preu. Clar. Que la clienta em havia comprat la laca a mi i vam tindre una petita discussió perquè em va dir que jo era una busona. La paraula va ser més forta, sí, però que era una busona, i vaig tindre que treure la factura i ensenyar-li. Clar, però aquí hi ha la batalla eterna entre la responsabilitat de fer el que tu creus que és millor pel petit comerç i el que te cuesta. Sí. No? I al final acaba guanyant la batalla el que et costa, normalment. No? Marina? No sé. És a dir, és molt difícil demanar a algú que pensi, doncs, a vegades amb els mercats municipals, amb les botigues de barri que tenen un producte excel·lent, i etcètera, etcètera, si en el supermercat potser ho tenen més barat. Clar, el problema... Perquè és una qüestió de preu o és una qüestió de comoditat? Jo crec que és comoditat. Jo, per exemple, compro la carn i la fruita a fruiteries, però perquè... I ara m'agrada més i no penso canviar, perquè al final vas al súper, està tot en safates, tu veus el primer bistec, el segon no el veus. Jo compro per unidades, jo no compro mig quilo de carn, ni medio quilo d'hamburgueses, jo compro 3 bistecs o el que sigui, 6 libritos. Clar, això, comprar safates, tu has de portar com sigui, tu no saps de quan és aquesta peça, quan ha estat tallada, però a mi per comoditat i la qualitat, jo haig de dir en el meu cas, on jo compro, que no té res a veure amb el que jo puc comprar al súper, res a veure. I també, al final, oye, no, esto te lo lleves, llévatelo mañana, o... Vull dir, tot això va molt bé. Però clar, és que partint de la base de que els preus no poden ser els mateixos. Jo he estat abans, quan jo treballava de comercial, jo portava, treballava pels laboratoris Merck, per exemple, i jo portava la mateixa oferta. Clar, però al final hi ha un escalat de bonificació. 3+1, 7+2, tu saps que està treballant el tema de perruqueria, és urgent. Clar, aleshores no és el mateix el que pot comprar ell pel seu saló que el que pot comprar un que té 10 salons, un Jalú i David, per exemple. És que les laques te van salir a meitat de preu, sí o sí. Sí, sí, és el que jo estava intentant dir, no? Que jo, precisament, he sido... hemos tenido en mi familia un tienda y panadería. ¿Ah, sí? Hasta, o sea, desde que nací mucho antes mis padres hasta que a los 35 años, pues los hipermercados nos obligaron a cerrar. ¿Era un Ford? No, pero bueno, vendíamos pan y bueno, ya teníamos que abrir los domingos si queríamos mantenernos un poco, si era viable, y luego el supermercado ya abrieron lo que era el Prica en aquel tiempo. Home, y el Continente y tal, y ya no pudimos competir, cerramos, porque no podíamos competir con los precios. Pero luego hay una cosa que yo creo que todo el mundo tiene que tener en cuenta, la vida que dan las tiendas. Yo no sé si porque soy tendera, procuro siempre, voy a comprar a supermercados, sí, pero procuro siempre precio, por la calidad, precio, lo que sea, comprar algo en la tienda de abajo, en la tienda de frente, en la tienda de tal, porque son las que dan vida, las que llegas por la tarde, noche y están abiertas, las que... Es que es verdad que els barris... ¿De quin barri ets tu, Pepi? Jo del barri de la Salut. Jo soc de Sant Cris, i Sant Cris és un desert de petits negocis. Les fruiteries resisteixen bastant, és a dir, hi ha moltes fruiteries obertes, però de negoci de tota la vida ha desaparegut. Peixateries, carnisseries, tot això és molt difícil, no aguanta això. És que jo a vegades ho dic, que la pandèmia... La pandèmia ho va agreujar, però... No, però recordeu-vos el que era anar pel carrer i veure-ho tot tancat. Vull dir, és el que passarà. Un carrer de Marc, un carrer en Cueta, ens l'imaginem tot tancat, que siguin cases només, que no hi hagi negoci. Jo crec que això acabarà, jo dic per experiència amb el meu sector, això acabarà tornant, perquè la gent volem el tu a tu. Ara estem acostumats a això, a mi em passa amb les assegurances, la gent entra, pom, pom, en la web, lo mismo, però luego, quan tenen un problema, quan perden un duplicat de targeta, quieren el tu a tu. I aleshores això està tornant. Aleshores, jo crec que la que hi hagi, que doni un servei realment de tu a tu, no és de te despatxo, que doni el servei, això està tornant, perquè la gent, al final, i gent jove, volem això, volem parlar amb algú. Tu no pots trucar al Prica i dir, prepárame unas bandejas para el domingo que tengo una merienda en casa. O que no pots. O tu mismo, tu no pots fer-ho. Tu això amb el teu de sempre, sí. Oye, prepárame esto que tengo, oye, no sé, tú mismo. I t'ho posen maco, t'ho ponen en safates, t'ho fan bé. Aleshores, si aquest servei
Jo crec que al final la història d'esta està sempre en dar algo diferent que no estan dando los centros comerciales. Però si intenten competir, da igual. No, los jóvenes igual, porque a mí me pasa en mi sector. Si tú intentas competir con otro dando lo mismo que está dando el otro, acabamos. Pero si el pequeño comercio da algo que no está dando el otro, que en este caso es el trato personalizado, que se ha perdido también el pequeño comercio porque han querido igualar al grande... Però penseu que ara hi ha fins i tot, això que deia la Pepi de la gent jove, hi ha gent que ja demana per internet. Sí, però no t'arribarà igual. Segurament, però jo crec que molta gent, la jove sobretot, però no té per què, prioritza el temps, que deia la Pepi, i la facilitat, no complicar-se la vida. Sí, però la gent jove es fa gran. I la gent jove arriba un moment que vol sopar a casa, vol preparar, i aquestes solucions, o com ho hago esto? A mi a vegades, jo soy mi mala cocinera. Así no. Es verdad, y a veces voy y digo, ¿qué hago para comer? Y me digan, oye, esto. ¿Y esto cómo se hace? Un gazpacho, ¿qué le tengo que echar? Porque se me olvida de un año para otro. ¿Eso se lo preguntas a la carnicera? Bueno, en este caso a la frutera, o el gazpacho, o la carne. O sea, ¿cómo hago las...? Yo qué sé, ¿y esto cómo lo hago? Y adoran ideas. Nosotros cuando estábamos en la tienda, mi padre era humorista, como soy yo, y era una guasa. Allí era toda una fiesta cuando venía. Nos reíamos, yo preparaba bromas para la señora, había una señora que no veía y tocaba, y, o sea, no veía, pero se llevaba los melocotones más gordos. Yo le decía, no ves, pero palpas. O le ponía no sé, un calabacín y decía, mira lo que ha venido hoy. Y decía, vale. Y había cada día había guasa y era muy divertido. El problema es que intenten competir en precio. Eso es una táctica del comerciante. Claro. Dime. Eso es una táctica del comerciante. Claro. Y más los comerciantes antiguos. Sí, sí. Porque si nos remontamos a tiempo atrás, los comercios había una chafarderia bestial. Llavors, jo, per exemple, que ja hi havia perruqueria, que va començar la meva germana, era aquest sistema, no? Vull dir, la gent inclús et venia amb bata i aquesta... Jo venia de treballar de Barcelona, que ja era tot el contrari. De quina manera vaig acabar la xafarderia? Com veia que alguna hi ha d'això, explicava un acudit o feia una burrada, feia el d'això i havia desviat el d'això. I això és una picardia del comerciant. Si tu vols un comerç que no hi hagi xafarderia, li has de posar molt de morro i alegria en el d'això. Tenia que haver alegria. Y yo he vivido la época con mucha alegría dentro del trabajo y lo recuerdo con muchas horas, muchísimas horas, pero era una época muy divertida, porque te reías con la gente. Però aquest era el motiu principal per la qual la gent anava al teu negoci. Claro. Perquè eren la gent que coneixia tota la vida, la gent que sabies que t'enganyarien, que t'estafarien, no? Clar, és que això és el que s'ha parlat. Us haig de dir una cosa. Els supermercats, això ve d'Amèrica, vull dir, als Estats Units va ser el que ens va donar el pas de fer-ho. Amb els anys, els Estats Units han tornat a la botiga. És el que t'estic dient jo, és que tornaràs segur. Han tornat a que t'aconsellin, a que tu puguis parlar. O sigui, però estem en un principi del que tu estàs dient. No, però el que passa al final és que... Que potser arribarà. Segur. Potser arribarà que la gent voldrem un altre cop ser atesos i d'això. També és veritat que els supermercats estan espavilant i cada vegada és més aquest sistema en gros. Sí, però al final jo crec que el problema està que si el petit comerç vol competir en preu, aquí no arribarem. Ha de donar una altra cosa, jo sempre ho dic. Vull dir, els productes, hi ha bolsos, el Louis Vuitton, hi cola Louis Vuitton, i per què la gent no compra un Zara i se gasta 200 veces más lo que vale un bolso de Zara? ¿Y por qué hay cola? Porque te dan otro servicio. Entonces, cuando ese servicio que no están dando las grandes superficies la sepa dar el pequeño comercio, se acabó el rollo. Mira, ara esteu llegint una cosa aquí, Bas, que també em sembla interessant a l'hora de quan compreu un producte fresc. Jo, per exemple, és de les coses que he après a tenir-ho en compte quan vaig a comprar, i és que 8 de cada 10 espanyols assegura tenir en compte l'origen del que compra, els productes de proximitat, que aquest és un altre debat. Però jo, quan vaig a comprar fruita, jo ara no sé ni que existia, em va dir algú, no, fixa't que posa la procedència. Efectivament, jo miro la procedència, que també et dus una sorpresa de veure que hi ha taronges que venen de no sé on, quan ho fem aquí a València, no?, per exemple. Jo intento mirar-ho també d'això, amb els sous, el ES, que tinga un 1 o un 0 sempre, la llet també, la numeració, perquè al final ens dan gato por liebre i això és important, sobretot almenys ajudar als petits que tenim per aquí, que tenen les seves granges i tot, i que ens puguin... A la carn igual, vull dir, el pescau... El que passa que és curiós que el producte que ve de fora és més barat que el d'aquí. Clar, aquest és el drama. Que llavors dius, aviam, si t'estalvies un viatge, t'estalvies un procés, diguem, d'això, com pot ser que sigui més barat que el que és propi d'aquí?
estem en uns temps de crisi, estem en un temps que ara, diguem, aquesta crisi i aquesta pujada de preus en el menjar, cosa que la roba no ha pujat tant, però en canvi el menjar s'ha disparat. Sí, sí, el menjar s'ha disparat. Jo, quan sento comentaris d'una classe mitja que d'això i que diu que fa por anar comprant al supermercat o anar a la botiga, anar a comprar menjar fa por, perquè no arribem a la classe mitja. A mi això em posa els pèls de punta. És que això passa. Sí, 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 sí. Un carro s'ha doblat, el preu. Si tu tens aquest problema, que no arribes a comprar, doncs què compres? El que és més barat. I així ho estem. Y claro, se mira todo mucho y dos por uno y tal. Y eso el pequeño comercio no llega. Entonces seguramente tiene que ir por otro lado. Ahí voy. Ahí estamos. Però és que, aviam, això és una política de màrqueting, vull dir, per exemple, per això jo estic molt en contra, a un supermercat, així ens parlem, supermercats grossos, com abans tu has dit, el Prica, tal i qual, tenen un màrqueting molt bo. Vull dir, t'agafaran un producte estrella, vull dir que tothom compra, vale? Podríem dir una Coca-Cola, no? Sí, sí. I aquella Coca-Cola te la posaran que amb ells hi perden diners. Que dius, com pot ser si està perdent diners? Però què passa? És un reclamo. Tu vas anar al supermercat a buscar una Coca-Cola i sortiràs amb el carro ple i com estaràs a la caixa, hòstia, que m'he deixat la Coca-Cola. I te'n vas a buscar la Coca-Cola. I ells això ho tenen molt clar. Posar un producte estrella que la gent pica i tothom van a comprar aquell producte, però és que no veuen que pues, surten en 100 productes que potser estan més cars inclús que la botiga. Claro. A vegades compres més car que la botiga. Sí, sí, sí. Bé, hem d'acabar, en tot cas, una abraçada a la gent que treballa en el petit comerç, en els mercats, que no ho hem dit, però els mercats estan morint en part per això, no? Perquè els supermercats han fet una competència que és molt difícil de combatre, i els mercats de Badalona, el Mainon, el Torner... La Salut no, la Salut resisteix bastant. Sí, yo creo, por, no sé, la Salut, el mercado que yo voy mucho, es un mercado que aguanta muy bien, creo, pero bueno, tiene allí el mercado los miércoles, que es un día de venta, luego digo yo, con ojos de comerciante lo veo. Luego está el viernes y está el sábado, claro. Tienen un día más. Se adapta. Y entonces, digo yo, parece que no, pero un día más suma, ¿no? Porque no, però, el miércoles és com un fin de setmana allí. Ja parlem un altre dia, Marcat, és que m'ha estat dient que no hi ha més temps. Pep i Miquel, Marina, moltes gràcies. A tu. Per venir, tu segueix comprant... Tiene producto fresco y a la bolsa, ¿eh? A la bolsa pagando, sí, sí, ¿eh? Exacto. Ah, a ver, un momento, que parece que no. Tú te fiques al bolso Luis Butón y ya... Porque me la ahorro en bolsas. Y a pagar, clar, molt bé. Nosaltres ho deixem aquí, però tornem a ser-ho demà a partir de les 6. Gràcies, bona tarda.